La programació continuada de teatre arriba a la seva fi després de 5 mesos de representacions cada primer diumenge de mes, de febrer a juny. Després de Beckenbauer, El Tartuf, El Suïcida i Fes de Federico per mi, arriba 5 hores con Mario, una obra de Miguel Delibes que se situa l'any 1966 i que gira al voltant de la insatisfacció de la seva protagonista. Ella, sense saber-ho, doncs culpa el seu marit de tota la seva frustració i de tota la seva vivència amb aquest ambient i amb aquesta època que li ha tocat de viure. Es queixa doncs, precisament que el seu marit doncs, hagi sigut doncs, molt incorrupte, molt honest, molt sincer i molt coherent amb la seva vida, amb la seva trajectòria professional i de vida. ¿Qué onda no puede vivirse? Con mucha disposición que se tenga, con una asistenta para sí tener familia, a duras penas se puede ser una señora. Isabel Balbuena ha estat la protagonista d'aquest 5 hores com Mario amb un paper molt complicat i portant tot el pes de l'home. Explico, Mario, com una distància admiten esta classe de gente. Fíjate que se van haciendo cada día más a saber que harán allí. Ara acaba la mostra continuada, però la companyia de teatre no s'atura. Ja comencen a preparar l'actuació per la Festa Major de Valldoreix, que se celebrarà el mes de setembre. I en aquest cas, el grup de teatre Espiral fa un homenatge a Joaquim Muntanyola, escriptor català que va morir al març d'aquest any. L'obra escollida és el Baldiri de la Costa, que critica, a través de l'humor, el turisme massificat de la Costa Brava. Una obra que va tenir molt d'èxit en la seva època, ens porta a l'any 66, quan el turisme de la costa i tot això doncs, era un buf, era una explosió de... i ell ho exagera i ho caricaturitza d'una manera que ens, bueno, espero que la gent s'ho passarà bé.